Les llistes de l'atur han tingut un lleuger respir al mes de març. 23 persones van trobar faena durant aquest període i ara són 16.450 els desocupats a les Terres de l'Ebre. Una bona notícia si es compara amb els mesos de gener i febrer, quan es van destruir més d'un miler de llocs de treball. En comparació amb el mateix mes del 2013, actualment hi ha 554 persones que tenen faena. Respecte a les dades al conjunt de Catalunya, la disminució és molt més moderada. Mentre al territori només ha estat del 0,14%, al país ha estat del 0,81%. Per sectors, l'agricultura va continuar capitanejant la destrucció que va ser compensada pels serveis i la indústria, que durant el març va tornar a generar-ne. L'única comarca que va registrar un augment a les llistes de l'atur va ser el Montsià, amb 39 persones més inscrites al Servei d'Ocupació de Catalunya. Al Baix Ebre, 27 persones van trobar un lloc de treball i actualment té 413 aturats menys que ara fa un any. La Ribera d'Ebre en va crear 27 i la Terra Alta només va generar 8 llocs de faena.